Benvingudes i benvinguts a l'informatiu de Canal Taronja Anoia. Després d'unir esforços per fer front a la Covid-19, ara tres municipis de la Conca d'Òdena s'uneixen pel servei d'escombraries. Estem parlant dels municipis d'Igualada, Vilanova del Camí i Santa Margarida de Montbui, que signen un acord per mancomunar el servei i complir una directiva europea. I per ampliar la informació, després de l'informatiu, parlarem de què implicarà aquest canvi amb el consultor Josep Maria Tost. Protecció Civil ha anunciat a Igualada que aprovarà 16 sirenes de risc químic la setmana vinent. Canvis en els dies d'obertura del Mercat Municipal d'Igualada, que suma una tarda amb la persiana aixecada. I amb la mirada posada al cap de setmana, Bellprat es prepara per aquest dissabte amb una nova Diada Castellera. Tres municipis de la comarca de l'Anoia mancomunaran el seu servei d'escombraries. Estem parlant d'Igualada, Santa Margarida de Montbui i Vilanova del Camí. Els tres alcaldes han signat un protocol d'intencions aquest dimecres al matí i ho han fet davant dels mitjans de comunicació. Igualada, Santa Margarida de Montbui i Vilanova del Camí han signat un acord per mancomunar els serveis de recollida d'escombraries. Sabeu que Europa obliga ara a repercutir als ciutadans el cost real de la recollida d'escombraries i, per tant, veureu com a tots els municipis de Catalunya hi haurà un canvi importantíssim en aquest aspecte, i el que volem nosaltres és, un, oferir una millor carta de serveis en aquest aspecte i, per tant, treballar perquè això sigui possible, i l'altre, mirar de fer una recollida d'escombraries que sigui modèlica i que aconsegueixi els objectius, perquè si no encara haurem de pagar més. El contracte de recollides a dia d'avui el més gran pels tres municipis. Els alcaldes han explicat que assolir aquest objectiu no serà d'avui per demà. Per això, tots tres faran un contracte pont d'uns 2 o 3 anys. Doncs més reciclatge, més continuïtat, amb una bona gestió amb el medi ambient, uns veïns responsables. I si tot això, a més, comporta un benefici pel propi ciutadà, doncs no ens queda més que treballar plegats per aconseguir-ho. Segurament, si fem això conjuntament, reduirem aquest turisme de residus. I el tercer seria que si juntem població d'Igualada, Vilanova i Montbui i arribem a uns 60.000 habitants, de cara a possibles subvencions, de cara com a òrgan únic, de cara a futurs temes econòmics que es puguin ajudar, segurament tindrem molta més força. L'objectiu és ser més eficients i tenir molta més força per assolir les noves directrius que marca la Unió Europea. L'aplicació de la directiva europea, que canvia del tot el que significa que el ciutadà entengui que la recollida de la brossa, que segurament és un dels imports més petits, és a dir, val molt menys que tenir Netflix, val molt menys que segurament veure el futbol a la tele, però que cada dia que treguin la brossa de casa és un miracle. Ara Europa diu que aquest miracle l'ha de pagar el ciutadà. Els alcaldes, que han signat un protocol d'intencions aquest dimecres al matí davant la premsa, ho han titllat d'un acord històric entre els tres municipis. Dimarts, dia 15 d'octubre, es posaran a prova 16 sirenes de risc químic. 4 d'elles són noves i estan repartides per les zones de Tordera, la Vall d'Aran, el Bages, el Berguedà, l'Anoia, la Selva i Girona. La nova prova de sirenes de risc químic tindrà lloc el proper dimarts 15 d'octubre a les 10 del matí. Així ho han explicat aquest dimarts a Igualada, una de les ciutats on s'ha col·locat una nova sirena, la directora general de Protecció Civil, Marta Cassany, i el subdirector de Programes en Protecció Civil, Sergio Delgado. És important destacar que hi ha alguns municipis on per primera vegada farem sonar aquestes sirenes de risc químic, doncs, perquè s'han instal·lat sirenes noves ateses, doncs, les circumstàncies particulars d'aquests municipis. En el cas d'Igualada, doncs, té ubicada de nou aquesta sirena i, doncs, també serà la primera vegada que participarà en aquesta prova de sirenes. Les sirenes noves que s'han instal·lat durant aquest any són les d'Igualada, Celrà, Fogars de la Selva i Massanes. Es tracta de la tercera i última prova d'aquest 2024, després dels simulacres que es van fer el passat mes d'abril a Tarragona i el maig a l'àrea metropolitana de Barcelona.
L'objectiu d'aquestes proves és que la població conegui el so de les sirenes i que s'hi familiaritzi per si en un futur es troben en un cas real. Catalunya ja compta amb 120 sirenes de risc químic operatives arreu del país. Sí, les sirenes de risc químic, totes les 120 estan instal·lades en les zones on els càlculs de seguretat industrial de la Generalitat de Catalunya determinen que un accident pot afectar població residencial, zona residencial. També incloem polígons industrials, però la prioritat és primer zona residencial, després polígon. Aquestes són les últimes quatre sirenes que donaven cobertura a població residencial. En els quatre casos, Igualada, Sarrà, Massanes i Fogars de la Selva, és una proporció petita, però que hem de protegir. I per què s'han posat ara i no abans? Doncs perquè abans s'han posat sirenes a territoris on hi havia més població dins de la zona de confinament. Protecció Civil recomana a la població que segueixi les pautes d'autoprotecció en cas d'accident químic. Refugiar-se a casa o a l'immoble més proper, tancar portes i finestres, desconnectar els sistemes de ventilació i esperar la notificació de fi d'alerta. El mercat de la Masuca d'Igualada ha ampliat la seva franja horària d'obertura amb l'objectiu d'atraure més clients. A partir d'ara, el mercat romandrà obert les tardes de dijous, com ja ho feia les tardes del divendres. Ho farà de les 5 de la tarda fins a 8:45 del vespre. A Bellprat aquest dissabte arriba la 13a Diada de Castellers Memorial Nativitat i Arça. Serà, com sempre, el 12 d'octubre a Bellprat i durant tot el matí hi haurà una mostra d'oficis artesans, esmorzar popular a la brasa, sardanes amb la cobla Lluïsos de Taradell i a les 12 del migdia es podrà gaudir de l'exhibició castellera amb les colles Joves Xiquets de Valls, Xicots de Vilafranca i Universitària de la UPC de Castelldefels. Enguany, l'apadrinament anirà a càrrec de Raquel Sanz Guerra, vicepresidenta del Parlament de Catalunya i castellera. També hi assistirà Aurora Batet, la primera dona castellera de Catalunya l'any 1947. I per tancar la jornada, arrossada popular amb places limitades i concert a mida a càrrec de Maria Jacobs Duet. Demà, al programa L'Apunt, parlarem de les novetats d'aquesta diada. I d'aquí uns minuts, a Canal Taronja Noia, arriba un nou capítol del Com més serem, amb el Sergi Lladó i la Gisela, avui amb la gastronomia i l'educació com a protagonistes. Sergi i Gisela, què ens plantegeu per avui? Hola, Laia, què tal? Hola, com estàs? Què tal, Gisela? Com va la vida? Què tal, Sergi? Bé, tot molt bé. La vida bé? Sí, sí. Has d'explicar alguna cosa? No, qui viu passa any un peny, que diuen. Però estic molt content perquè avui, el Com és serem, que comença d'aquí una estona, menjarem. Oh, per fi! Amb el que m'agrada menjar i la meva baixa de maternitat m'ho vaig perdre tot. Sí, et vas perdre la visita de l'Olga, que tornarà per segona vegada aquí al Com més serem, l'Olga Rovira, que té un càtering aquí a Igualada, a més també porta el bar de Montmaneu, ens ho explicarà i ens cuinarà... Uns canelons... Vegetarians. Sí, de carbassa, bolets i codonyat. Doncs tot això serà d'aquí una estona. Ho he dit bé, crec, eh? Jo també ho crec. I és que, a més, ja ho hem vist, tenim memòria de peix. Sí, però sobretot jo. La memòria es necessitava quan anàvem a l'escola. Sí, avui en dia ja es mira tot pel mòbil, però abans no. Però abans... havies d'estudiar, perquè si no els exàmens sortien malament. Sí, però ara és tot tan estrany. A veure com era abans estudiar i com és ara. O fer-te una xuleta. L'escola en general, la vida en general, però era sobretot l'escola. Doncs avui reviurem amb antics professors, que alhora també van ser alumnes, doncs com eren a l'escola... I també alumnes d'escola rural. Exacte. Que era també molt diferent a l'escola de ciutat o d'un poble més gran. Tindrem persones d'Igualada, de Montbui i de Sant Pere de l'Arç, de Calonja de Segarra. Reviurem com era anar a l'escola i les anècdotes. Tu t'havien mai picat els dits? No, els dits no, però un esborrany sí que m'havia arribat. Al cap. Doncs, Laia... Per xerrameca! Com aquí, necessito... Sí! Necessito un borrador, sisplau. Sí, per esborrar el Sergi. Avui començarem amb el Sergi Lladó i la Gisela. Abans, però, arriba a l'Apunt, avui amb el consultor en Economia Circular, Josep Maria Tos, que ens ampliarà la informació que els dèiem a portada. Què suposarà que Igualada, Montbui i Vilanova del Camí siguin un en la recollida d'escombraries? De seguida els ho expliquem a l'Apunt, avui amb Sergi Lladó.